Familia es un grupo de apoyo y somos grupo y no asociación porque lo formamos personas, padres, madres y personas trans que pertenecen a otros colectivos. Y además el objetivo de nuestra acción no es la reivindicación, sino el apoyo, el diálogo, el compartir experiencias y evolucionar en este sentido como grupo y como familia, ¿no? I a partir doncs, d'aquest compartir la informació doncs, t'ajuda doncs, a portar el procés de la millor manera possible i a veure doncs, que el que t'està passant a tu li passa a un altre i et sents més acompanyat, no et sents sol, perquè d'entrada et pots sentir molt sol quan no coneixes a ningú que li ha passat el mateix que a tu. El que faig és escoltar. És participar i fem activitats, com ha dit la Carmen. Intentem, sobretot, el que jo busco és visibilitzar al màxim. Quan venim per primera vegada a una reunió, doncs, hem d'abocar moltes coses que portem dins i en aquestes reunions doncs, podem expressar-nos lliurement. Sabem que ningú ens està jutjant, sabem que el que es parla és confidencial, que es queden allà, i per tant podem realment parlar de sentiments tan positius com negatius, el que sigui. D'alguna manera, el fet de trobar gent que també ha passat pel mateix, doncs et fa sentir forta i amb ganes, i és com si et donessin eines. Perquè el que busca tothom, jo crec que tots els pares busquem, és de quina manera, de què és el que podem fer, com ho podem tirar endavant, com podem acompanyar aquesta persona que ha patit i està patint perquè vol ser ell, no? I no el deixem. Jo vaig entrar en aquest grup simplement com a mare d'un noi trans. Llavors, un cop estàs a dintre i veus les necessitats que hi ha, a poc de tu mateix ja surt el poder anar-te involucrant. Col·laboro en el que puc. Jo vinc del món de l'educació, soc mestra, llavors des de la vessant més educativa intento aportar el que puc. Yo estoy en el grupo porque yo he hecho la transición con mi hijo y sigo transitando con él y sigo evolucionando en todo esto porque tenemos que desaprender todo lo que sabemos del género y volver a aprender nuestra relación con el género desde un espacio más libre. Clar, jo li vaig preguntar, torno, com t'has adonat del que et passa, com ho has sabut, i ella em va dir, doncs, mama, doncs jo he contactat amb persones com jo i he sigut parlant amb elles, doncs, que m'he trobat a mi mateixa i he sabut el que em passava. Llavors jo vaig pensar, si ella ha trobat els seus, jo tinc que trobar els meus, que són els pares d'aquests nois i noies, no? Jo em sentia trista no, al contrari, he descobert moltes coses i m'ha ajudat molt el fet de tenir aquesta la persona que ell m'ha ajudat moltíssim, no? Però et sents sola, això ha sigut tan invisible, no s'ha tocat mai, entens? Vull dir, és un tema intocable. El fenomen trans, que es un fenómeno en realidad de roles de género, de posicionamiento de género, nos afecta a todos. Esto es lo que hemos aprendido en la transición con nuestros hijos, que transitamos todos. Y hemos aprendido a aprovechar la oportunidad de vernos a nosotros mismos y crear y empezar a elaborar, no un discurso, pero sí una ventana distinta des de on enfocar el fenomen del gènere. De veure que això que et pensaves que era algo, no sé, estrany, algo traumàtic, no sé com definir-ho, et dones compte que realment no és així. Per què? Doncs perquè com que se n'ha sentit parlar tant i tan negativament, tens un estereotip que no és el real. I penses, no penses per tu mateix, penses amb els inputs que tu has anat rebent, de tots els comentaris que has anat sentint, de les coses que has anat veient, doncs tu mateix has estereotipat.
I és això amb el que et penses que et trobaràs. La realitat és absolutament diferent. Per mi és importantíssim, és de les millors coses que he trobat i he descobert. Jo soc voluntària de diverses entitats. Jo he viatjat a Àfrica en diverses ocasions, he estat en diferents projectes humanitaris, gairebé tots emmarcats dintre del món de l'educació, perquè és d'on vinc, però no hi ha cosa que m'ompli més, no hi ha treball remunerat, no hi ha una satisfacció més gran que per mi fer una tasca voluntària. Tot aquest món, vull dir, t'omple, jo m'he enriquit moltíssim i aconsello, clar, que la gent ens impliquem i puguem fer el possible per poder visibilitzar al màxim tota aquesta qüestió. Jo em sento afortunada. Em sento afortunada perquè el que ens ha passat, que no ho esperàvem, ha sigut com una oportunitat de conèixer-nos millor nosaltres mateixos, de conèixer millor la nostra filla, ja parlo ja com a família, i realment jo no canviaria el que estic vivint, no ho canviaria per res, malgrat que hi ha moments de patiment, perquè no tots els moments són feliços, hi ha moments de patiment, però jo no ho canviaria perquè veig que, malgrat així, tinc persones al meu costat que m'estan ajudant i per això jo també espero poder ajudar en el seu moment a qui també ho necessiti.